posats en aquesta situació, em sembla que jo també us haig de demanar perdó. Fins ara no he sentit res igual. Com si el món fos només... Jo volia pebre, i el pebre no sortia, i l'he sacsejat molt... Que m'importa i que sí, voldré per sempre, sempre. Jo també! Vull que m'agafis bé la mà i que no em deixis mai. Digue'm que tu vols el mateix. Gràcies, Sigue, per eixugar-me els mocs. I si ens ataca l'enemic, l'un de l'altre ens salvarem per amistat, perquè tots dos som uns bons ninjas. Moltes gràcies, senyor.